Y estas ganas no se van. Aitana, com ens agrada aquí? Jo sóc super Aitaner. Jo també sóc super Aitaner perquè és una tia real. Ella s'equivoca, no un, no dos, no tres. Milers de vegades s'equivoca. I que la parin, i que la parin! Ella no pot deixar de fer coses. Fa dies que fa bastant de hype, ella, perquè primer va començar penjant un vídeo plorant amb la descripció 7 mesos sense treure música. Aquí la tenim sentint els acords d'una mica de guitarreta i tocant-se els llavis clarament emocionada. Això ho va acompanyar, aquest text que us he dit, de 7 mesos sense treure música, amb un emoticono de gel, un gel. Allà la gent va començar a fer les primeres especulacions i uns dies més tard, la cantant ens va anunciar la data d'aquesta cançó. 26 d'abril, és a dir, demà passat. Uf, no podré dormir jo, eh? Jo la veritat és que crec que dormiré bastant panxa, però aquí van començar els primers rumors perquè, clar, tu penses, aurores boreals, nord d'Europa. Nord d'Europa, Islàndia. Islàndia és un dels llocs més especials per l'Aitana Ocaña. Ha explicat diverses vegades que hi va anar quan era molt petit amb la seva família i llavors hi va tornar amb en Sebastián Yatra quan portaven molt poc de relació, de noviazgo, que es diria en castellà, no? Aleshores la gent va començar a dir, ep! T'has emocionat perquè treus una cançó? De sobte t'hem vist caminant per Madrid amb el Sebastián Yatra? Pot ser que estiguis planejant una cançó amb el teu ex? És tan fort. No sé si tu en aquell moment ja vas començar a sospitar com a fan de l'Aitana. Jo vaig sospitar zero. És un fatlo que he comès com a Aitaner, però jo vaig pensar que era una cançó sola. Vaig pensar una cançó ara amb en Sebastián Yatra, que tots jo estan tornant a començar després de la ruptura. Vaig dir, no serà tan boja. Doncs bé, efectivament, és així de boja. Per això ens encanta. És així de boja fins al punt que ella ens intentava fer jocs una miqueta mentals publicant vídeos així. He decidido volver donde fui muy feliz. Y aunque suene raro, en 2015 Islandia quedó mis recuerdos como el lugar donde más disfruté y aprendí con mi familia. Sabía que volvería y siento que volveré más. Es bonito cumplir los 24 aquí. Es raro, pero me siento muy conectada con este lugar. Sin duda, este 2023 se me tatúa en mi corazón como un año de cambios. Diu, és estrany fer 24 anys aquí. Sabem que va fer 24 anys allà amb en Sebastián Yatra. Allà ja tots els rumors ja eren, bueno, és que la gent ho sabia. La gent, sense que ells confirmessin, ja sabia que es venia cançó amb Sebastián Yatra i Aitana Ocaña. I de sobte, de la nada, sense avisar, pum! Bueno, aquí els tenim. Nòvios, eh? 100% nòvios, tia. Un altre cop, Sebastián Yatra tocant els acords que emocionaven a l'Aitana en el primer vídeo. Aitana, emocionada igual, o sigui, està enamorada perduda d'aquest home. Quina cara d'enamorada, t'anava a comentar el mateix, Berta. Està enamorada perduda. Està i com me n'alegro. Ara. Jo crec que els pares de l'Aitana no se n'alegren tant. Mai fa il·lusió que la teva filla torni amb l'ex. Això mai, per començar. Mai, mai, mai. I que... Et diré una cosa, digues. No, que i fa, mai fa il·lusió, i menys quan el teu exnòvio ha fet declaracions tan polèmiques com que quan porta un any de relació amb una noia ja ha de ficar-li els cuernos perquè no aguanta més. Bueno, clar, és que ell no entén la fidelitat, ell no l'entén. Perquè quan porta un any, clar, t'avorreixes de la monotonia i llavors és difícil mantenir la fidelitat. Ai. Jo a l'Aitana només li diré que treballar amb un artista que admires és genial. Treballar amb un amic segurament també, però com que us coneixeu més, poden haver-hi discrepàncies. Treballar amb la parella pot semblar genial, però certament l'experiència d'altres ens diu que no. Ara, treballar amb la teva exparella, que ha fet aquestes declaracions i amb la que has tornat... Hòstia, és que no pot ser més real aquesta tia. Boja, boja, boja. A més, en comptes de ser prudent i dir ostres, m'espero a veure si realment funciona. La tia al cap d'un dia de tornar-se a morrejar, foto l'Insta, cançó. És fantàstica. És que jo no la puc estimar més per coses així. Ara, t'he de dir, amb aquesta gent que diu no, treballar amb la parella, no n'hi ha per tant, sou tots uns amargats. Digue-li a la Rosalía en Rau Alejandro. Porque te leo, tú eres la persona más cerca de mí. Si mi ser se va a apagar, solo te aviso a ti. Siempre hubo otra vida de tu agua pedida. Març del 2024. Rosalía i Rau Alejandro anuncien el seu EP, RR, composat per tres cançons. Vampiro, Beso, que és la que estem escoltant, i Promesa. Van fer tota la promo, recordem aquella entrevista famosíssima amb l'Ibai, els vídeos aquells imitant-se l'un a l'altre. Bueno. Van anunciar el seu compromís amb aquell Pedrusco. 4 tristos mesos després, 4, o sigui, ni mig any, anunciava la seva ruptura. És molt fort, això. Però et diré una cosa, Berta, no cal que te'n vagis tan lluny a parlar d'altres parelles, perquè Aitana Ocaña mateix va treballar amb el seu altre exnòvio, Miguel Bernardo. Clar, d'això en parlarem d'aquí una estona. I tal, que el va acabar la pel·li i van deixar-ho.
No, exacte, perquè van haver de fer tota la promo que ja estaven separats. D'aquests en parlarem. Però també vull recordar que crec que ha passat una miqueta per desapercebut la Laura i en Risto. La edat és otra expectativa. Però esto no iba de empezar. Sí, pero cuando empiezas hay unas expectativas. También nos pasan a nosotros. 21 años de diferencia entre Venga, tú y yo. Vamos a hablar del temita. No, pero si es que la gente lo va a hablar igual. Vale. Igual. Sí, yo prefiero hablarlo todo. Vale. A mí me da igual. Como no, cuando uno no tiene miedo a hablar las cosas, es porque no ha hecho nada mal. Per mi, perdó, però per mi la Laura Escanes és d'un altre univers. És una altra persona completament que bé li ha anat aquesta ruptura. A inicis de 2022, després de 7 anys de relació, Laura Escanes i Risto Mejide decideixen fer un podcast conjunt anomenat Cariño, què dices? Un podcast en el que bàsicament ell fa mansplaining i parla de tot com si ell ho entengués tot i fos una presència, o, bueno, completament omnipresent, i la Laura de tant en tant s'atreveix a fer alguna declaració. El podcast era així. O sigui, tu mires qualsevol clip i no et pots saber més greu la Laura Escanes. Si el podcast era així, imagina la seva relació. Imagina la vida real. Doncs això va ser a inicis del 2022, setembre del 2022. Foto en blanc i negre dient «Nos queremos mucho, lo haremos siempre, pero ya no estamos juntos». No, i t'has oblidat que abans de la foto en blanc i negre hi va haver Instastory de Risto Mejide «Se viene comunicado». «Se viene comunicado», no me'n recordava d'això. I un compte enrere. En fi, però és que, Aitana, si aquests exemples no et serveixen, carinyo, tu n'ets un també. Por fin, por fin. ¿Tú te piensas que en España se puede vivir de boxeo, en serio? Es mi sueño, tengo que intentarlo. No me lo puedo creer. L'Aitana va fer el salt al món de l'actuació amb el seu ex, treballant junts a la sèrie La Última de Disney Plus. Van haver de fer tota la promo un cop ja estaven separats, després de 3 anys de relació, que no em puc imaginar lo dur que ha de ser fer un primer projecte a la teva parella, un projecte que no és del teu món, que és del seu món, que has d'aprendre d'ell, deixar-vos i haver de fer tota la parafernàlia junts. O sigui, ha de ser duríssim. I a més, no només torna a cometre l'error de fer una cançó amb el seu ex, que ara és el seu nòvio, sinó que, error per doble, bueno, errors doble, segueix actuant. L'Aitana no en va tenir prou amb l'última! Ha dit, jo vull seguir actuant, ja no vull ser cantant, ara vull ser-ho tot. I ens dona una pel·li fantàstica per veure un dissabte tarda, perquè és absurda, té uns diàlegs que perfectament podria haver fet una nena de 7 anys pels Jocs Florals, uns actors de dubtós currículum i, en general, una sèrie que no s'ha de fer per enlloc. I m'encanta, li dono un 10 en aquesta sèrie. M'ha encantat precisament per això. L'última pel·li, vols dir, la de Paret com paret? Evidentment, Paret com paret. Mirem una mica d'escena i us feu la idea de què va. Hola, vecina. Hola, vecina. Hola. Quería decirte que... Espera. Antes de nada quiero decirte que lo siento. ¿Vale? Yo no pretendía meterme en tu vida. Bueno, sí, pero no de la manera que piensas. Sí puedo confiar. Confío en ti. Tu haces que yo quiera salir de mi casa. Aquí tenim l'Aitana emocionada. Us explico una miqueta pels oients que no tingueu ni idea de què va. Bàsicament, Paret com paret és la història de la Valentina, ¿vale? Que és una noia, la noia més parada que us pugueu imaginar. Menys enginyosa, menys apanyada. La noia pobreta que no dà un pal a l'aigua, que va a Madrid per perseguir el seu somni de tocar el piano. Total, arriba a un pis fantàstic, per cert, per no dar un pal a l'aigua, el pis està molt, molt bé. I de sobte està, bueno, està tan tranquil·lament a casa seva i sent un soroll molt fort i molt estrany. Fa una miqueta així, no sap d'on ve, i al final s'adona que és de la paret del costat, fa així i diu, hòstia, és el meu puto veí. Oye, què passa? ¿Qué es este sonido, por favor? ¿Qué está pasando? I el veí li diu, no som de la mateixa finca, però estic fent soroll perquè em molestes tocant el piano. Jo vull silenci absolut. I l'Aitana, la Valentina, amb aquesta cara d'innocent perfecta que té, però podem llegar a un acuerdo, no? Comença a dir-li coses així, en plan, podem acordar una hora, tal. Bueno, tota la parafernàlia, doncs al final s'acaben fent amics, però paret com paret, perquè el noi, aquest veí, té fòbia a sortir de casa. Aleshores, ella li proposa en més d'una ocasió veure's, però ell diu que no s'atreveix a sortir de casa. I la història és bàsicament això, el diàleg que tenen paret com paret l'Aitana amb aquest home. Però és que no es diuen el nom mai. Vecino, ¿qué has comido hoy? Y al vecino, ¡vecina, qué ilusión volver a escuchar de ti! Hoy he comido pasta. I és això tot el rato. Tu estàs menjant-te les crispetes i penses, m'ho mereixo? Sí, m'ho mereixo molt perquè és el millor pla de la història. Però
Home, s'han gastat molts diners Netflix per fer aquesta producció. I era top 1, no? Així, la pel·li? Va ser top... Segueix sent top 1. Aquest cap de setmana va ser top 1, la pel·lícula més vista d'Espanya, i encara es manté en el top 1. Verda. Bueno, és que hi ha una escena en la que ell li demana... A mi això... O sigui, jo sóc una persona amb... que moltes coses em fan vergonya, ¿vale? O sigui, no sóc un exemple bo. Però ell li diu... T'he escoltat... O sigui, ella s'està preparant per una audició, ¿vale? Però ella només toca el piano, el que canta, però és una d'aquelles cantants que no s'atreveix a cantar perquè no ho fa prou bé. I diu, ep, que jo t'he escoltat i ho fas molt bé, a veure, torna a cantar. I ella, no em facis cantar. Ja la tenim cantant. A mi aquella escena, bueno, cantant, l'altra fent veure que escolten el llit encisat. Jo és una cosa que de bo, no sé com Netflix no posa. Edat, de 2 a 4 anys. Perquè és que si tens més de 5 anys, de debò que et sents una miqueta ridícul. I ara hi ha rumors de que l'Aitana ha dit, en el seu cercle proper, que es penedeix una miqueta d'haver fet aquesta pel·lícula perquè ha pogut tacar una miqueta la seva carrera. No sé què en penses. Jo diré que jo no formo part del cercle proper de l'Aitana, però que no cal ser superdotada per saber que s'arrepenteix. Perquè aquesta pel·li la va gravar una setmana més tard d'acabar el rodatge de l'última, que era una persona completament diferent, i ara, 2 anys més tard surt, quan la tia està a la seva alfa era, cabell curt, loca perdida, i ara surt aquesta pel·li d'una tia realment... més tonta que toca el piano. És que, bueno... No ho havia vist així. Jo pensava, mala publicitat és publicitat, igualment. O sigui, tampoc no crec que li afecti la reputació, perquè l'Aitana té això de que és tan bona, i no només bona com a persona, sinó bona en lo seu i en tot el que fa, que realment això no crec que li afecti. Però si està relacionat amb les eres i tal, sí, jo ara la veig fent promo amb aquest serrallet i aquest look com més asiàtic, no? Una mica, en plan... Com negre, xupa sí. De cuero, de sobte promocionant la Valentina, i clar. Però tira una cosa, es nota molt que està arrepentida també perquè si t'hi fixes, al seu Instagram, tots els posts que ha fet sobre la peli no són de la peli en si on es veu ella, pèl roja de la Valentina, és del moment promo que ella vesteix en la seva alfaera. Ella ha dit, no penso fer ni una publicació d'això. Perdona, he d'afegir una altra cosa. El seu professor de piano, saps com li diu a la Valentina? Com? Mon colibri, en francès. Mon colibri, què t'ha passat? Mon colibri. Jo el primer cop que vaig sentir que li deia així, que pensava... Que ningú em gravi. O sigui, que ningú sàpiga que estic veient això. Però bueno, de debò, pel·li recomanadíssima perquè és fantàstica. Per què? Pues perquè hi ha bon rotllo i perquè t'ho passaràs bé, segur. I perquè la fa l'Aitana. Tot el que faci l'Aitana se la mira. I diré més. Saps qui és la persona que millor actua de tot el repartiment? Digue-ho. Aitana Ocaña. Ja s'ha dit. Imagina't el nivell. En fi, paret com paret, recomanadíssima. Aitana, des d'aquí tot el nostre suport. Perquè vagis amb qui vagis, segueixes sent una loca i a nosaltres les loques ens encanten. Lofties, si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos a través del videopodcast de Spotify o al TikTok i Instagram d'Eva.